Productors comercialitzadors de fruita de Catalunya han obert mercat a països tercers o han establert els primers contactes amb operadors internacionals gràcies al Fruit Business Forum, una plataforma de negocis organitzada pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació a través de Prodeca, que l'any passat es va celebrar per primera vegada a Barcelona. Gràcies als bons resultats obtinguts l'any passat i al fet que moltes de les empreses participants van demanar que es pogués tornar a celebrar aquest fòrum empresarial, enguany s'ha aprofitat el marc de la Fira Alimentària per convocar una segona edició. Avui s'ha donat el tret de sortida a aquesta plataforma que compta amb la participació de 66 operadors internacionals de 18 països tercers, com ara la Xina, els Emirats Àrabs i els Estats Units, i 17 empreses catalanes, de les quals 9 ja van participar en l'edició anterior. L'objectiu del fòrum, que tindrà lloc els dies 25 i 26 d'abril, és generar un espai en què es puguin aplegar els interessos de totes les parts per generar fluxos de negoci a través d'entrevistes B2B durant els 2 dies que durarà el congrés. La consellera Meritxell Serret, que ha donat avui el tret de sortida als participants en aquest congrés, ha explicat que davant l'èxit del Fruit Business Forum de l'any passat i l'impacte i la projecció de la Fira Alimentària, s'ha decidit sumar els dos actius i fer-los coincidir. D'aquesta manera, Alimentària també recupera un apartat dedicat a la fruita i les hortalisses, un dels sectors més dinàmics de l'economia agroalimentària catalana. És un sector eminentment exportador. Vam passar de les 900.000 tones exportades l'any passat, 933 milions d'euros de valor. Això és molt rellevant en els mercats internacionals. Enguany, a més, celebrem aquí, en el marc d'Alimentària, la segona edició del Fruit Business Forum, que és un espai en el que es trobaran 17 empreses catalanes amb més de 60 agents comercials de 18 països en els quals estem intentant exportar i fer arribar també tota la nostra fruita de qualitat. Per tant, el sector frutícola català no només és un sector potent, innovador i obert al món, sinó que a més és un bon ambaixador del nostre país. En els darrers 5 anys s'ha incrementat en un 60% el valor de les vendes de fruita a l'exterior. Actualment, la fruita catalana està present a les cadenes europees més exigents pel que fa a la qualitat.